Flexiona el cap cap endavant lentament i extén lentament el cap cap enrere. Gira el cap com si diguessis no lentament. Inclina el cap cap a la dreta i després cap a l'esquerra. Agafem i inclinem el cap amb la mà dreta, dirigint el colze i la mirada cap al mateix costat. Braç esquerre flexionat darrere l'esquena. Mantenim 20 segons i relaxem. Repetim la mateixa maniobra cap a l'altre costat. Inclinem el cap a la dreta agafant-lo amb la mà dreta i estirem suaument cap al mateix costat. Braç esquerre flexionat darrere l'esquena. Mantenim 20 segons i relaxem. Repetim la mateixa maniobra cap a l'altre costat. Recolzem un genoll al terra i després l'altre. Mantenim la columna vertebral recta. Després ens col·loquem a quatre grapes i seguidament ens posem de costat. Girem les cames per col·locar-nos panxa amunt. Inspira profundament i lent agafant l'aire pel nas i inflant la panxa. I expulsa l'aire per la boca desinflant la panxa. Portem el genoll cap a la panxa i ens agafem la cuixa pel darrere, mantenint la posició durant uns 20 segons. Respirem suaument. Repetim la maniobra amb l'altra cama. Portem el genoll cap a la panxa i seguidament l'altre. Agafam amb les mans les cuixes pel darrere. Mantenim la posició uns 20 segons. Respirem suaument. Deixem caure els genolls lentament cap a un costat mentre expulsem l'aire. Mantenim la part superior de l'esquena en contacte amb el terra, girant el cap cap al costat contrari del moviment de les cames. Tornem a la posició inicial agafant l'aire pel nas. Portem el genoll cap a la panxa, estabilitzant la cuixa per darrere amb les mans. I seguidament, estirem el genoll dirigint el taló cap al sostre, fins que notem una lleugera tensió a la part posterior de la cama. Col·loquem el peu sobre la cuixa contrària i amb les mans agafem la cuixa per portar els genolls cap a la panxa.
Articulem la pelvis aplanant la corba lumbar i aixequem els glutis de la màrfega mantenint la zona abdominal activa. Inspirem agafant l'aire pel nas i quan expulsem l'aire per a la boca, dirigim el melic cap a la màrfega i en direcció al nas. Inspirem arquejant la columna vertebral i dirigint la mirada cap al sostre. Bufem per la boca, dirigint la mirada cap al melic i creant una gibositat a la columna vertebral. Aixequem el braç estirant-lo cap endavant i aixequem la cama contrària, amb el genoll estirat. Mantenim la mirada al terra sense baixar el cap. Descansem dirigint la zona glútea cap als talons i la columna estirada amb les mans cap al davant.